Bé, aquesta és la introducció del vídeo. Bona tarda dimarts a tots. Avui, per vosaltres serà bona tarda dissabte. Bé, doncs, he parat de fer vídeos, o fins ara havia parat de fer vídeos, ja que no em sentia del tot còmode a nivell de massa feina. Havia acabat la carrera, el curs, ja gairebé acabat la carrera, però no l'he acabat encara, he acabat el curs, i estava una mica fatigat. Vaig començar l'autoescola, anava al gimnàs força tard, ja a la 1 del migdia, no tenia preferència per fer vídeos, estava més centrat en entrenar, i a més trobava que els entrenaments no anaven del tot bé, trobava que estava fallant una mica, que hi havia alguna cosa que fallava, i per tant el que he decidit és demanar ajuda al Pep, que és el propietari del gimnàs. M'ha fet una rutina i trobo que està funcionant molt millor, estem treballant amb moltes més altes repeticions, hem deixat davant dels bàsics, ja no podré fer el repte, però bé, espero un bé major. Hem deixat davant dels bàsics, estem treballant altes repeticions, més bombeig, menys fatiga del sistema nerviós, menys possibilitat de lesió, i trobo que està funcionant molt bé. I bé, de cada entrenament d'avui, el que he fet al migdia, he fet cames, he fet bàsicament quàdriceps i bessons. Hem començat amb una premsa 45 graus, ara veureu el vídeo, però bé, 4x20. No us he posat totes les repeticions, ja que si no seria molt pesat, però 4x20 repeticions, 4 sèries de 20 repeticions. Tot seguit he continuat amb una hammer vertical, en què era el primer cop que la feia, per tant he posat molt poc pes. He fet 18, 18, 15, 15 repeticions, 4x20 un altre cop a la hack, en què ja està cremat, pesa molt, la hack de Hammer Strength, pesa 57 quilos, simplement he posat 10 quilos per banda i 4x20. No he pogut fer l'última repetició, l'última sèrie, perdó, ja que ja estava cremadíssim, ja no podia doblegar les cames. He seguit amb les extensions, 4x10, l'última una drop set, i finalment bessons. Sòlid i bessons a peu. Bé, ara us posaré la dit, espero que us estigui agradant. Recordeu-vos, sempre estètics. Fins aviat!